dies es pot veure a Olot a la Garrotxa Lleugers. A l'escola del Pla de Bages de Sallent, una de les pioneres de Catalunya, l'interès de la gent per volar els ha fet pensar que cal ampliar l'oferta i ja treballen en l'elaboració d'unes rutes que permetrien fer turisme des del cel per les comarques del Bages, el Berguedà i el Solsonès. En aquesta classe, alumnes i professors miren d'esbrinar per què es pot volar. És una qüestió imprescindible si es vol ser pilot, que és, de fet, el que s'ensenya en aquest camp de vol del Pla de Bages, a Sallent. Per poc més de 200.000 pessetes, amb unes hores de teoria i 12 hores d'instrucció de vol, es pot obtenir la llicència per pilotar avions ultralleugers. L'Escola del Pla de Bages és una de les pioneres de Catalunya i està homologada per la Direcció General d'Aviació Civil. Des que va obrir, ara fa 7 anys, hi han passat uns 60 alumnes l'any. Tant pels alumnes com pels pilots, volar en ultralleugers és com una droga. El primer dia sempre tens una certa por de que et farà por, però quan ho proves veus que no fa cap mena de por i llavors se te'n va. L'èxit de l'empresa ha fet que ara s'estigui treballant amb la Generalitat per posar en marxa un projecte de rutes turístiques pel Bages, el Berguedà i el Solsonès. El motiu principal és acollir-nos al turisme actiu, que se'n diu ara, en quant a que compliria dues funcions primordials, la una turística i l'altra cultural, és a dir, que les persones que utilitzarien aquest servei estarien intercomunicades amb els cascs que portem de protecció i se'ls aniria dient i explicant totes les parts de la ruta, els monuments, els ponts, etc., que contemplen aquesta ruta. Volar amb ultralleugers no representa cap perill. Hi poden haver incidents, com el d'avui, en què en ple vol el pilot ha hagut de fer un aterratge d'emergència en un camp de futbol de Navarcles sense que ningú hagi pres mal. Un cop arreglada l'avaria, es reprèn el vol. Equilibris, contorsions, maquillatge, el món del circ i la seva màgia han arribat als antics camins rurals d'aquesta comarca. El Festival de Veus d'Altafulla